Avui m'he terminat de llegir este llibre. És de la col·lecció de la, dels Aguts i els Monstres. És el número 7. A mi m'agrada molt esta sèrie. Jo m'he llegit ja molt i m'estic llegint del 8. Este tracta de que Agus Pianola té amb Lídia Lines, que és la seva amiga, té que anar amb una excursió amb el col·legi i tenen monstres i tenen que trobar un llibre que se diu el llibre de monstres perquè és la casa dels monstres. Doncs els monstres són el doctor Brut, que és el mal, el villà del llibre, les ha furtat el llibre dels monstres. I tenen que anar a un concurs de xocs de taula amb el col·legi per aconseguir el llibre dels monstres que el té el doctor Brut i l'han apostat en el concurs. I el que guanya s'emporta tot el del concursant. Adeu, i este llibre està molt xul, el vos recomano.